Enguany el premi en la categoria Investigació dels Premis Gru Radio Gandia ha recaigut en l'escriptor, doctor en Història i catedràtic d'Història Medieval a la Universitat de València, Ferran García Oliver. Nascut a Beniopo, és un intel·lectual polièdric, autor de nombrosos articles en revistes especialitzades i estudis relacionats amb la història del nostre territori, en el qual les seues obres tenen les seues arrels. Alguns exemples estan en la seva anàlisi al detall del paper del monestir de la Valldigna entre 1298 i 1530, la radiografia social a la Valldigna medieval amb el llibre La vall de les sis mesquites. A més, al costat d'altres autors, Ferran García Oliver ha contribuït al reconeixement i prestigi del medievalisme valencià. El passat medieval en resulta més pròxim amb el seu treball de recerca, reflectit en les seues publicacions amb una renovació historiogràfica destacable. Ara en marxa ve diversos fronts oberts en la investigació. Estic treballant, primer de tot, el que diem m'obsessiona, porta dos o tres anys llegint bibliografia, que és sobre el nacionalisme espanyol. A partir sobretot de no solament referències documentals, sinó sobretot textos ja publicats, llibres ja publicats, de manera de tal de fer una síntesi. Això se m'escapa una miqueta del que és l'òrbita meua de medievalista, perquè serà un assaig. En el camp ja del medievalisme concret, que és on enguanyen les garrofes, doncs tinc qüestions obertes sobre la pobresa, sobre el paisatge agrari, tant de la Safor com en general del País Valencià. El dèficit és el dèficit amb el qual la societat mira les humanitats, i no solament la societat civil, sinó també la societat política. I això són queixes que s'arrosseguen des de fa d'anys. Les humanitats són considerades com el germà menor dels estudis científics i sovint la investigació ens costa diners de la butxaca. Afortunadament, en el camp de les humanitats tenim el que diu projectes d'investigació subvencionades per la Generalitat o pel Ministeri, els ministeris espanyols, del govern espanyol, i això en certa manera diguem, ens és un coixí econòmic, però que no acaba de solventar totes les mancances o totes les necessitats de desplaçaments, viatges, arxius. És una miqueta complex. Però ja dic, els projectes d'inversió, no tots tenen projectes d'inversió, però aquests projectes d'inversió són una ajuda indispensable. No? Les novel·les històriques tenen un requisit fonamental, bàsic, que és la documentació. Documentar-se profundament sobre realitats temporals que no són les nostres, que són estranyes a nosaltres. Nosaltres, quan ens anem a l'edat mitjana, o ens anem al Paleolític Superior, o ens anem a Roma, a qualsevol altre lloc, som uns estranys. Som uns estranys perquè no comprenem, començant pel que era el que menjaven, no comprenem com la valoració de l'amor o la mort, quina era la relació entre les persones. És un món estrany per a nosaltres. Això significa una immersió absoluta, profunda, en aquells temps. No obstant això, jo com a historiador sóc una miqueta reticent davant aquest tipus de gènere, tot i que l'he practicat, però l'he practicat posant moltes distàncies sobre el que és l'ortodoxia del gènere. Perquè jo crec que la novel·la històrica s'ha d'afrontar des del llenguatge, des de la llengua i des de la perspectiva nostra. És a dir, no tant com un historicisme, sinó com una comprensió històrica crítica de la història. Encara queda molt per estudiar sobre els altres valencians que van ser expulsats d'un puntelló en 1609, no precisament pels valencians, sinó per les conxorxes de la monarquia dels Àustries. Però tenim un problema, que com tot poble vençut i expulsat, tot poble vençut, derrotat i expulsat, els materials documentals que ens queden són fragmentaris, són esparsos i són escassos. Penseu o pensa que tota la documentació que ells van segregar, que ells van fer, que estava, òbviament, escrita en àrab, en un àrab molt regionalitzat i amb incrustacions de paraules en romà, tot això
s'ha perdut, i més que ha perdut, es va destruir, perquè destruït per altres raons, perquè hi havia sospites de que allò que no s'entenia, escrit en els caràcters àrabs, que allò podia ser lleis maometanes, una propaganda de l'islam, i hi ha la distància d'incomprensió amb la intolerància que a partir de la Inquisició, dels batejos forçats en les Germanies, tot el que hi havia una certa convivència, perdó, i una certa tolerància, això es va trencar. Es va trencar i les conseqüències, òbviament, van ser terribles, terribles per a ells. Portaven més anys en les Terres Valencianes del que nosaltres portem des del segle III, de la conquesta de Jan Vermeer, poca broma. Imagineu-vos que vinguera algú i ens pegara un punt d'allí i ens traguera en nom de què? I això està bé, que no els oblidem, són els altres valencians que ens van fer les hortes, ens van fer les séquies, ens van fer moltíssimes coses, i sovint no acabem de valorar el treball, totes les grans creacions des del punt de vista material, del punt de vista artístic, des del punt de vista del pensament que van fer. Vull dir, és un dèficit terrible, i això amb el pecat portem la penitència, no? O sigui que òbviament no coneixem, entre altres coses perquè des del punt de vista de l'escolaritat, l'assignatura de la història del país i de la corona d'Aragó. I de la corona d'Aragó fins al segle XVIII, perquè el Regne de València estava inserit dins de la corona d'Aragó, doncs són matèries prescindibles, supèrflues i fins i tot molestes. Llavors, què vols que el diga? Si escolarment ja és un fracàs des del punt de vista de la circulació dels coneixements historiàfics, què és el que fa Apunto, què és el que fa Radio Gandia, què és el que fan aquells que tenen els mitjans adequats per a determinades càpsules, determinades moments, determinades episodis de divulgar. Perquè una cosa és la tasca de la investigació. Funciona magníficament. La investigació porta els seus camins en la universitat, en els projectes d'investigació, però ens falla la divulgació. Però la divulgació no solament perquè els professors d'universitat a vegades tenen dificultats per divulgar, perquè no tenim els mitjans adequats per a transmetre el coneixement, que és un coneixement erudit, però transformar-lo d'una manera mengívola, d'una manera digerible, comestible. I això, cada volta que ha tingut oportunitat de fer una conferència o ha tingut fins i tot l'oportunitat de parlar en un col·loqui, la gent es queda, es m'ha perdut, ha dit, no ho sabíem, tan bonic, tan interessant, tan xulo que és. Perquè la nostra història és una història, com totes, normal, d'ombres i de llums, encara que sobre nosaltres pesen molt les ombres i les derrotes col·lectives que no les llums. No sóc una persona molt discreta, fins i tot el premi acaba de estic satisfet, no? Però sóc una persona que m'agrada la discreció. Jo no puc pensar si és que jo... Quedarà el treball. Queden els treballs, les persones passem, som efímers. No. Som una goteta, no? En l'univers, però la satisfacció és que, sí, de dir, quedarà els meus articles, quedaran els meus llibres, i som una posteritat de paper. Crec que això deia Fustera, més o menys, una posteritat de paper. La qüestió biològica, doncs, és aleatòria, perquè allò que quedarà de mi o de nosaltres és molt contingent i no és important. És una bona pregunta i una complexa pregunta, perquè això necessitaríem un parell d'hores per a contestar-la. Primer de tot, pel·lícules vistes al llarg de la història, però és una pel·lícula que pensàvem ja que no havia de succeir. En Europa, conquestes territorials, conquestes d'un país per un altre, això es va acabar definitivament en la Segona Guerra Mundial. Després va tindre l'episodi de la Guerra dels Balcans.
però ningú, absolutament ningú, els politòlegs, els científics socials, no haguem imaginat que de nou s'havia plantejat una situació de conquesta territorial d'un país molt poderós, brutalment poderós, amb armament atòmic sobre un altre. Llavors, per tant, és una pel·lícula inesperada, un déjà vu, sí, però absolutament, completament, que ens ha deixat totalment això, destarotats. I el resultat? Els resultats són absolutament imprevistos. Vull dir, no tenim la boleta, no?, per a marcar el futur. Em fa la impressió que totes les mesures de força que està fent Rússia estan manifestant la seva impotència. Fins i tot seria una impotència que el malabèstia de Putin llançara una bomba atòmica. Això seria un signe no solament de maldat, sinó d'absoluta impotència, perquè el que anaria a conquistar és el no-res. Què ens està dient també l'assumpte aquest ucraïnès? Que les guerres de conquesta, si no comptes amb les complicitats de la població autòctona i si no tens, evidentment, un exèrcit absolutament preparat, són molt difícils de durar a terme, són absolutament, completament difícils, no?, de que això arriben a bon port, i és el que està manifestant-se. El tot poderós, el Goliat davant el David, però és clar, defensen el seu país, defensen el seu territori, i hi ha un fort convenciment de defensa del territori, de defensa del que diu la pàtria, de l'Estat, i clar, això també dona un plus de vigoria, de confiança, de seguretat, que no hi ha en les pobres diables dels joves russos que els han manat a morir d'una manera ignominiosa. Quin espai li queda? També em fas una pregunta. L'espai que veiem és el mateix que comentàvem de les humanitats. Vivim en una societat efímera. Cada volta tot és més ràpid, és més efímer. Les xarxes socials encara han condemnat més el temps pràcticament al no-res. Ja tens per a la reflexió, ja tens per a la conversa, aquelles converses que feia vora el foc, aquelles converses d'estiu, aquelles converses en què circulen els coneixements, en què circulen les amistats, ja tens per a llegir els llibres. La gent que consumeix ara són allò, els productes de la xarxa, que són càpsules molt, molt reduïdes, i que, lògicament, això té una limitació. A més, en les xarxes no hi ha el filtre de la crítica, no hi ha el filtre adequat per a saber destriar el gra de la palla. I per a la xarxa, a més, funcionen, què heu de dir-vos, els fake news, no?, les notícies que estan fabricades en laboratoris, en autèntics laboratoris de conquesta de les mesos, però conquesta de les idees, i sobretot conquesta de les idees progressistes. I de fet, estem vivint, crec que, passos endarrere de les conquestes democràtiques. L'assalt que havien fet a les llibertats ara està convertint-se, de fet, moltes vegades en Europa, i no solament en Europa, en un assalt contra les llibertats, però llibertats sexuals, llibertats ideològiques, llibertats nacionals, etc. Ens hem de preocupar. M'agradaria fer algun paper. Tinc diguem-ne, documents relatius a Deniopo, així que m'agradaria, però diríem que estic satisfet. Estic satisfet. Soc deniopert, no soc de Gandia, que quede clar això, O sigui, m'han donat un premi, els pixavins de Gandia han donat un premi a un moret de Deniopo. I aleshores estic orgullós, no per mi, estic orgullós que el premi també és per a la meva gent, per la gent del meu poble, la gent que m'ha vist nàixer, la gent que m'ha vist treballar, que m'ha vist renunciar a molts plaers de la vida, i els meus amics del poble he de compartir i puc compartir el premi. El que està passant a Gandia és terrible. A Gandia estan tombant cases que no estan catalogades, encara no s'ha fet el catàleg com Déu mana. A què esperen?
A què esperen els governs progressistes? Vull dir, això és per començar. La casa que hi ha enfront del palau no està protegida, per exemple, posa per cas, i els propietaris tenen tots els seus drets, òbviament. Podria començar a dir una darrere de les cases que són autèntiques ferides i queden les cicatrius per sempre més en la nostra ciutat. Gandia era una ciutat bellíssima al segle XIX. Des del segle final del segle XIX fins ara ha estat una carrera meteòrica per destruir. És que hi ha ciutats que creixen devorant-se a si mateixes. Hi ha moltes ciutats, en el País Valencià tenim exemples terribles que ciutats que per créixer s'han devorat. Gandia i esperàvem que des de l'adveniment de la democràcia podria revertir allò que el franquisme i els governs anteriors podien dir, la incúria, l'analfabetisme, la poca cura sobre el patrimoni, no ho justifica, però ho podien comprendre. Diré una anècdota, puc contar una anècdota? En l'any 1976-78, que era jo molt jove, vam crear el col·lectiu ecològic de la Safor. El col·lectiu ecològic de la Safor va fer un inventari de les cases més importants a protegir, entre elles, per exemple, la casa de les Òvies Potables que està en la Vila Nova. Al cap d'una setmana, nosaltres vam ser ingenus de publicar-les en el diari Levante, al cap d'una setmana la major part d'aquestes cases havien estat aterrades. Moltes d'elles havien estat tombades perquè vindran i ens llevaran. Des d'aleshores no hi ha unes mesures autèntiques de protecció, perquè sí, tenim el palau, tenim l'escola Pia, però fora de context, estan descontextualitzades. I ara què ens queda? Doncs ens queda la Gandia dels principis del segle, dels 40, els pobles que l'envolten, com venia, però no hi ha. Per no parlar de les alqueries, per no parlar de l'episodi terrible de l'alqueria Romaguera, que jo em vaig estar implicat. Una alqueria que hi ha documentació de la qual des de Sant Francesc de Borja, i alegrement un govern progressista se la carrega. Per tant, sóc molt crític i, a més, una cosa que he patit i que pateix moltíssim, veure aquestes agressions contínues al patrimoni, que no és un patrimoni meu, ni teu, ni ningú, és un patrimoni de tots. I volem una Gandia bonica, volem una Gandia turística, volem una Gandia de futur. La Gandia de futur es projecta sempre sobre el passat. I si no, es projecta sobre el passat, tot és un pur artifici.